Bon dia, famílies. Vet aquí un nou biblioconfit de la Biblioteca Cas Metge-Rei. Avui, Rats penats a la biblioteca. Un conte de l'editorial Joventut escrit per Brian Lees. L'avorriment ja té cura. Aquesta nit hi ha lectura. Rats penats a la biblioteca. Quan cau la nit ens desvetllam. Quan és de dia ni ens movem. Ja hem menjat, jugat i dormit. I ara tot ens sembla avorrit. Aquest tedi ens posa tristos. Preferim els imprevistos. De sobte sona l'alerta. Hi ha una finestra oberta. L'avorriment ja té cura. Aquesta nit hi ha lectura. Batem les ales, anem fent camí, tots junts cap al nostre lloc preferit. Grans i petits hi anem amb il·lusió. Ja es veu! Ens hi acostam amb precaució. I juntes com una orquestra anem entrant per la finestra. Fa tant de temps que ho esperam, ja som aquí. I no ens ho creiem. Els més vells van tot directe als seus llibres predilectes. Van, venen, pugen i baixen, i els prestatges ja s'encaixen. Uns comenten la lectura, els agrada fer cultura, d'altres es pengen cap per avall, no es volen perdre cap detall. Però els més joves ratpenats han quedat bocabadats, com que no hi han vingut mai abans, ho exploren tot sense descans. Uns tenen ganes de jugar i comencen a investigar, formen ombres a les parets o s'amaguen per raconets. Quina caixa tan divertida! S'hi poden fer retrats a mida i ara en comptes de copiar lletres, fotocopiarem ratetes. Hi ha llibres que són genials perquè són tridimensionals. La font sembla una piscina d'aigua fresca i cristal·lina. Nois, feu bondat, de la bona, o marxeu tots a la cova. Quan es viu en el remolí, costa aturar-se per llegir, però a l'hora del conte és genial i per descansar és ideal. I si escoltam amb atenció, sentirem sorolls molt a prop. La veu resulta convincent i a dins del llibre tots entrem. Dels més grans fins als més petits vivim la història des de dins. Com que té màgia la lectura, no corre el temps que s'atura. I tan ficats en la faula estam que fa de dia i no ni ens adonam. Què és aquesta llum? La lluna! És el dia mala fortuna, el temps s'acaba, hem de deixar els llibres a mig començar. Cap a la finestra volam sense deixar rastre marxam. Potser amb una mica de sort, alguna bibliotecària de sort deixarà obert el finestral i sabrem el conte del conte al final. De moment ens conformam en tot allò que ja sabem i potser una nit incerta tornarà a sonar l'alerta. L'avorriment ja té cura. Aquesta nit hi ha lectura. Rats penats a la biblioteca.